En un moment ple d'incerteses, i podríem dir de nuvolots negres a l'horitzó, qui ho havia de dir? Hem de tornar a afirmar, potser encara amb més èmfasi que mai, que la llengua i la cultura catalana seguiran participant plenament i formant part de les grans converses globals. La nostra és una llengua de coneixement, de recerca, de pensament, una llengua a nivell europeu i és un projecte sobretot impregnat de present i també de molt i molt futur. No som ni volem ser subalterns ni minoritzades. Som una llengua i una cultura amb tots els atributs i valors d'allò que portem, parlant de tu a tu sobre els grans temes de debat global, malgrat no ser hegemònics. La nostra societat civil lidera i forma part de moltes xarxes internacionals, contribuint amb recerca, amb propostes i amb una mirada pròpia i singular entorn als grans reptes i amenaces que ens enfrontem. Un dels reptes més importants, però, és sens dubte, i deixeu-m'ho dir avui aquí, l'auge de l'extrema dreta i els discursos de la xenofòbia i la intolerància que amenacen el pluralisme i la democràcia. Discursos sovint carregats de por, carregats de mentides i falsedats, que el que pretenen emmascarar són desigualtats estructurals i ocultar les veritables intencions del projecte d'aquesta extrema dreta. Tal com ens va ensenyar Hannah Arendt, no?, quan descrivia i denunciava els totalitarismes, no podem caure en el discurs de la por. A casa nostra, la variant espanyola de l'extrema dreta està arribant a moltes institucions, ho sabem ben bé prou, reconnectant amb el malson del franquisme i amb discursos que creiem superats. Així, quan alguns proclamen de manera vergonyant un retorn al passat més obscur, atacant i anorreant la nostra llengua i cultura compartides, excloent la nostra llengua de l'educació o censurant les seves expressions culturals, reprodueixen un context polític i social propi d'un règim autoritari, no en tinguem cap dubte. Pretenen afeblir i esquarterar la llengua d'una comunitat lingüística de gairebé 10 milions de persones. Però malgrat l'actual cicle polític, hem de dir de manera clara i contundent que no ho aconseguiran. No ho aconseguiran. Els discursos i les polítiques que es dirigeixen contra la nostra llengua i cultura no haurien de tenir cabuda en un país avançat i del segle XXI i atempten contra el sentit d'una democràcia, d'una societat democràtica que aspira a expressar-se en llibertat i pluralisme. Els discursos de l'extrema dreta, diguem-ho ben clar, són un atac contra els nostres drets fonamentals, els de totes i de tots. Són un atac també a l'ordenament jurídic i a les convencions internacionals que ens emparen. La democràcia i el reconeixement a la nostra diversitat cultural i lingüística és allò que ens fa més forts, és allò que explica la nostra identitat plural, oberta, no essencialista, diversa, i ningú, absolutament ningú, ho pot malmetre. No acceptarem, per tant, el menyspreu de ningú, ni tampoc la seva ignorància, ni serem el boc expiatori de res. Ens, al contrari, serem força activa en la defensa i reconeixement d'allò que som i volem ser, en les nostres contradiccions, però també amb totes les nostres esperances, com deia Joan Fuster. Institucions com la nostra, l'Institut Ramon Llull, la xarxa Llull, seguiran estant al servei de la nostra cultura, al servei de la nostra llengua compartida, al servei del talent i de les creadores i dels artistes de les Illes, de València, de Catalunya. Seguirem, doncs, donant suport a la seva projecció internacional, establint llaços i diàlegs fèrtils per vèncer qualsevol obscurantisme i qualsevol censura. Som una cultura oberta que es projecta al món i els vincles culturals i lingüístics que ens uneixen no es trencaran absolutament mai.